persona que va lluitar molt per la pau als nostres pobles, humil i amb bona voluntat, positiu i alegre, i que com a cap d'agrupament que va ser, li cal un lloc en aquesta cerimònia. Allà on estigues, continuem fent el teu camí, el camí de Déu. Per això ens comprometem en que no només es quedi l'acte d'avui, sinó que aquesta llum arriba a totes les parròquies de València i a totes les llars de cada família. La pau ha de ser el valor que vertebra